preparen per a baixar la fusta. Els uns ixen a peu i altres en raïs fetes amb troncs. Arriben al punt on s'acumula la fusta i comença el descens. Amb l'ajuda d'uns ganxos van arrossegant els troncs pel xúquer riu avall. Rememoren la manera tradicional del transport per a proveir de la fusta necessària als pobles. Amb ella feien cases, mobles i utensilis per al camp. Que tinguem constància des de que Jaume I va ordenar fa 800 construir la sultantella per a regar al Sila i que després hi va llegar a Grècia, que s'ha transportat, s'han dut troncs per riu. La conducció fluvial de troncs de fusta pel riu Xúquer va ser una pràctica habitual durant 8 segles. A 160 va acabar i des de l'any passat l'Ajuntament d'Antella està fent per recuperar-la. En arribar a l'assut es penten els troncs a la vora i els cavalls acaben la feina del transport. És el segon any que viuen esta tradició. L'any passat van tindre l'ajuda de raiers de Conca, Lleida i Navarra. Tots junts volen que este transport fluvial de la fusta siga declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO.